Jo sóc un dels que estaven al principi, vaig rebre aquesta invitació per part de la Fundació Bofill per fer unes primeres jornades que vam fer a Can Bordoi l'any 2001, amb una quarantena de persones. A partir d'aquí es va generar molt bon rotllo entre tota la gent que hi havia per allà. Va ser bàsicament una qüestió emocional de trobar molta connexió amb gent que estàvem treballant des de diferents disciplines, però amb un mateix, digue-li, sentit, no? Vam veure que una de les principals conclusions d'aquella trobada va ser que calia fer xarxa i va ser el moment que a partir del 2002-2003 vam generar aquesta xarxa, que oficialment la vam presentar el 2003 a les jornades internacionals que vam fer a l'Ateneu Popular de Nou Barris. Després unes jornades al 2005 en les que vam definir la xarxa aquesta, com volíem, els diferents eixos de la xarxa, com volíem fer. Érem com cabres, cada una en un penyal, que a la llunyania veiem altres cabres que tenien les mateixes necessitats que nosaltres, però no fèiem ramat. Llavors, aquí jo diria que a Can Bordoi va néixer la consciència de dir no, ens hem d'ajuntar, hem de fer xarxa, hem de deixar de funcionar en solitari i hem de començar a caminar plegats. Doncs a veure, vam arribar al 2006, si no em falla la memòria, perquè estàvem en uns projectes europeus de seminaris d'aprenentatge. Vam conèixer gent de Llatinoamèrica que ens va parlar d'una xarxa que no era Artibarri, però jo anava buscant una mica d'altra gent que fes coses com les nostres. I en aquesta altra xarxa, que era de Llatinoamèrica i Europa, estava feta per gent catalana que estava vinculada a Artibarri d'alguna manera. Llavors, a través d'aquesta altra xarxa, que es deia Xarxa Groga, va desaparèixer, però Artibarri continua, doncs vam començar a conèixer el Xavi Pérez, el Marcelí, la Núria Esterri, molta gent, i a parlar del que estàvem fent en aquell moment i ens vam trobar. En el moment en què jo hi vaig ser va ser molt construir una base sòlida a nivell també conceptual d'alguns aspectes que em poguessin ser puntals per poder construir això, i anàvem sobre la idea de cultura, sobre la idea de comunitat, sobre una mica com enteníem tot el tema del procés creatiu. Per part meva jo m'inspirava una mica amb altres xarxes europees que, per exemple, venien d'Ugop, o Art Factories, o per exemple Trans-Europe Halls, que eren xarxes que estaven funcionant molt bé a Europa i aquí a l'estat espanyol tenien molt poca cultura de treballar en xarxa. Llavors va ser posar en pràctica tot allò. Com una xispa, no? Una xispa molt gran de això és guapíssim, és xulíssim, realment hi havia com molta il·lusió, no? I alhora molta obertura, no? En el nivell que també s'obria dels plans comunitaris i de treballar amb gent i tal, i aquí va ser com un lloc d'assaig. I això és el que crec que va donar peu a dir, ei, ajuntem-nos i fem xarxa. El primer objectiu de tot era no estar sols, no fer allò que fèiem sense, com a mínim, poder-ho contrastar amb altra gent que també estigués fent coses semblants. Nosaltres érem multidisciplinars, llavors tant fèiem circ, com fèiem grafiti, com fèiem teatre, tot i que som gent de teatre més que una altra cosa, però sí que treballant amb molt la idea de que treballessin des de les comunitats, des dels barris, en el nostre cas, i que la gent creés ambients, creés activitats artístiques, projectes artístics que els alimentéssim amb ells. I això poder-ho compartir amb altra gent que tenia aquesta... que no era res en el fons novedós, però que tu necessites altres iguals, sobretot quan ets una entitat molt petita. A mi em feia com gràcia estar com amb gent que està similar a tu, perquè en el fons, quan vam començar totes, estàvem defensant alguna cosa que no sabies ni el que era. No hi havia informació, no hi havia models, i que hi hagués més gent com tu feia gràcia, al mateix temps feia mandra, perquè treure temps de la teva feina, que ja estàs com superexplotat per estar en una xarxa, costa.
A l'inici era més un estar amb iguals i compartir. Ara penso que és una cosa més consolidada, que hi ha molt parlat i molt estudiat què és això que fem de cultura comunitària. Aquí no hi ha dubtes i això ens ha portat molts anys, molts estudis, però ara s'ha de fer com una consolidació d'aquesta professionalització, que és que hi ha tota una sèrie d'organitzacions, empreses, organitzacions sense ànim de lucre que viuen d'això i que ho han de defensar i que s'han de crear espais de finances, o sigui, s'ha de poder nodrir econòmicament aquests projectes i s'han de donar premis per a aquests projectes i s'ha de crear un coneixement públic del valor d'aquests projectes, no només entre nosaltres, sinó també en les institucions, l'administració, més enllà de l'administració a nivell europeu, perquè hi ha molt per fer a nivell de coneixement de què és això. Tot ha anat vivint, com ho he viscut jo, una idea molt d'anar obrint fronts, però que també hi ha una part institucional que l'ha anat com agafant i apropiant, no? I al moment que això s'ha anat agafant i apropiant des de l'institucional, com a mínim és el que he viscut jo, es burocratitza, s'institucionalitza i també és veritat que és on de fet hi ha els diners també, vull dir, perquè en el meu cas encara estem igual, o sigui, encara estem obrint i els recursos venen darrere, no? Venen després, però també a vegades venen amb això, amb aquest esperit més ja de gestió, d'institucionalitzar-ho, de portar-ho, no? Llavors, per mi el canvi de concepte va associat amb això, amb aquest moviment. No treballo art per la transformació social, treballo perquè los gitanos se transformen, perquè los, sudacas se integren, perquè no sé què, i això li va molt bé al sistema, per això també hi ha més diners. Perquè ells, aleshores, estan donant subvencions a mogollons que treballen con gitanos, que treballen con moros. Clar, això dona peu a que entitats com l'Institut del Teatre, vaya merda, digui que està treballant social. Quan algú d'aquí, no voy a decir nombres, deia aquesta gent està tota la vida d'esquenes al seu barri, el Poble Sec. Però ara hacen social, els de l'Institut del Teatre. I el suport econòmic ho tenim, la línia de subvencions la tenim. Hi ha una cosa també que m'ha sortit fort, que va molt relacionat amb això de no saber el que fem. Vosaltres que sabeu a què heu vingut avui o no? No, perquè és que de veritat, si us escolteu des de fora, flipeu. Crec que no tots fem art comunitari. Jo soc partidari d'intentar jo buscaria definir més les pràctiques, perquè alguns sí que fan art amb la comunitat, alguns fan art amb la comunitat, altres fan art amb l'educació o amb la sanitat o amb grups, no és el mateix anar a un grup que ja està format i que no té cap relació amb la comunitat. Ens diem així perquè és una necessitat i és el nom que ara més o menys està de moda, d'aquí uns anys potser és un altre. Som sector, i ho hem de defensar i ho hem de dir amb paraules majúscules. Estem representats a diversos estaments oficials que representen a la cultura i en els quals està incorporada la cultura comunitària. Encara en queden, queda el Conca i queden altres que també s'ha de veure quin pes representatiu tenen, normalment són per estar. I molta gent de la cultura que diu i això què és? A mi això em fa molta por, perquè les arts, el que per mi qualifica les arts és la llibertat. I si no hi ha aquest grau de llibertat de moviments, no ho sé, és molt difícil, jo no hi estaria. Però també entenc que s'han de crear espais o estructures perquè això es garanteixi una continuïtat, això també. El repte de sempre és tenir la força per continuar, sembla fàcil però sempre és complicat, no? Una xarxa, sobretot des d'aquesta perspectiva que ens trobem de precarietat, que cadascú té els seus projectes, que hi ha poc temps per dedicar, llavors és difícil, no? Trobar. Per això és important potser, com s'ha dit avui, potser trobar recursos per facilitar una certa estructura, mínima estructura, per poder ajudar a això és sostenibilitat. Jo crec que a nivell de recerca potser s'ha fet un esforç i hi ha molta cosa que està bé. Jo crec que ara tocaria reforçar aquests dos pols, intentar que la gent se senti interpel·lada per això que és Art i Barri
que s'apunti gent, que s'associï gent, que vinguin amb ganes de participar, no? Lo típic activisme dintre de la professió és la clau. Si no hi ha això, no hi ha xarxa. I poder fer un lobby polític més fort, que s'han aconseguit grans coses per seguir amb això. D'altra banda, mantenir aquesta porta oberta a altres iniciatives que entrin dintre de la xarxa. Per tant, jo crec que amb aquests criteris així es pot ajudar molt a que arribem al 2030, al 2040, etc. Bueno, vinga, som-hi, no?